Quan el lleó va ser escollit rei, ell va fer un sermó davant de tot el seu poble i va dir aquestes paraules: «Senyors, la vostra voluntat ha sigut que jo sigui rei. Tots sabeu que aquest ofici és molt perillós i de gran treball. És perillós perquè els pecats del rei esdevenen moltes vegades que Déu transmeti a la terra fam, malalties, guerres i morts. I així mateix fa pecar el poble, i per això és perillós regnar a tot un poble. I com és difícil governar-se un mateix i alhora el poble, per això us prego que em doneu consellers que m'ajudin i m'aconsellin de tal manera que em pugui salvar jo i no. Aquells consellers que em doneu us demano que siguin homes savis i lleials i que siguin dignes de ser consellers i d'estar al costat d'un rei». Tots els barons i el poble d'aquella cort escoltaren les paraules que havia dit el rei, i tots van estar d'acord amb l'elecció del rei. Es va estar d'acord en que l'os, el lleopard, l'oca, la serp i el llop fossin consellers del rei. Tots aquests, en presència de la cort, van jurar al rei que li serien lleials en tot el que fes. Molest Narrannar, perquè no l'havien escollit conseller del rei, en presència de tota la cort va dir: «Segons està escrit a l'Evangeli, Jesucrist, que és rei del cel i de la terra, volia que hagués amistat i companyia en aquest món d'homes simples i humils, i per això va triar els apòstols, que eren homes simples i pobres, que fossin semblants a ell. I els va exaltar a que fossin humils i que no s'aprofitessin del seu poder o del seu lloc, que no es posessin a l'alçada del rei i que fossin exemple d'esperança i humilitat per les bèsties simples que viuen de l'herba. L'elefant, el senglar, el boc, l'ovella i d'altres bèsties que viuen de l'herba els hi va semblar bé el que deia Narrannar. I tots li varen aconsellar al rei que Narrannar, que era ben parlat i de gran sabesa, fos conseller del rei. D'altra banda, Narrannar aconsellà al rei que també fossin consellers l'elefant, el senglar, el boc i l'ovella. Quan l'os, el lleopard i l'oca van sentir que Narrannar passaria a formar part del consell del rei, van agafar-li una gran por, ja que, amb la seva astúcia i maestria, no desplegués la ira del rei, i també temien que el rei escoltés més a Narrannar que cap altra bèstia de la cort. «Senyor», va dir el lleopard al rei, «a la vostra cort és el gall, a la vostra cort hi ha el gall, que és bona persona i savi, a més de ser senyor de moltes gallines. Aquest canta l'alba molt clarament i bellament, i és senyor que l'escolliu per al vostre consell que no pas a Narrannar». L'elefant va dir que seria bo que el gall formés part del consell del rei, perquè li donés exemple de com hauria de regir i així sotmetre la reina. Per això, si el despertés, a l'alba pregaria a Déu, i Narrannar seria un bon conseller del rei, perquè és una bèstia sàvia i sap moltes coses. El lleopard va dir que no convenia en el consell del rei que hi hagués dues persones que per natura eren malvades i que per la mala voluntat dels dos el consell del rei es podria torbar. Per altra banda, va parlar Narrannar i va dir que el consell del rei hi havia d'haver bèsties grans, com l'elefant, el senglar, el boc o el cérvol, i que al rei li convenia la bellesa d'animals com aquests. La voluntat del rei va ser que Narrannar i els seus companys fossin a la seva cort i al seu consell, i així va ser, però el lleopard va dir al rei secretament aquestes paraules: «Senyor, un comte estava en guerra amb un rei, però el comte no era tan poderós com el rei. El comte, secretament, s'ajudava dels favors que l'escrivà del rei que li feia saber tots els actes del rei contra el comte, a canvi de grans dots, i per això l'escrivà guanyava a poder, i el rei no veia la fi de la guerra amb el comte». Quan el lleopard va acabar amb aquestes paraules, el lleó va entendre la comparació, i llavors va dir que el gall fos de la seva cort, rebutjant a Narrannar. Per això no li va fer saber a l'elefant ni a les bèsties que vivien de l'herba, ni als seus companys més estimats que menjaven carn.